Salut de Brancs, culers i no culers avui, programa número 230, és el programa de, del Café Culer 230, de 7 temporades, de forma no consecutiva, i una data curiosa, és que és l'últim, avui és l'últim programa del Café Culer. Dels 7 temporades que han fet, el Barça ha guanyat la Lliga 5, és a dir, només en dues ocasions hem sigut una mica talismà per a fer guanyar el Barça la Lliga. Com diem, avui és l'últim programa de la temporada, començarem, doncs, fem el repàs de les classificacions, perquè pràcticament s'ha acabat tota l'activitat futbolística, i avui tenim la novetat de que Jordi Fabregat, entrenador del Tortosa, avui cobreix l'ausència de l'estimat Hubert. No és que no hagi vingut perquè l'Espanyol està de dol, no és el cas, que ell va anunciar una setmana abans que se sapigués el dol que es va acomiadar, es va despedir, que estava fora, que no podia assistir. Vull dir que no, per ser ningú que no està aquí perquè no és així. Dit això, anem a saludar els nostres invitats. Gràcies per estar, Manolo, Josep i Jordi. Bon dia, i comencem cada setmana doncs, fent un repàs del que és el que ha sigut l'última jornada de la Lliga en els resultats definitius i els ascensos, descensos, promocions i demés. Resultats d'esta última jornada, la 38a, Mallorca 3, Rayo 0, Villarreal 2, Atlètic Madrid 2, Real Societat 2, Sevilla 1, Real Madrid 1, Atlètic de Bilbao 1, Osasuna 2, Girona 1, més partits, Betis 1, València 1, Celta 2, Barcelona 1, Espanyol 3, Almeria 3, Elche 1, Cádiz 0 i Valladolid 0, Getafe 0. Després dels resultats, la classificació definitiva ha quedat de la següent manera. Primer i campió, Barça 88 punts en 38 partits, segon Real Madrid 78, tercer Atlètic Madrid 77, Real Societat 71, Villarreal 64, sisè Betis 60, setè Osasuna 53, vuitè Bilbao 51, novena Mallorca, 49, desè Girona, 49, 11 Vallecano, 49, 12 Sevilla, 49, Celta, 43, en 42 punts, 3 equips, Cádiz, Getafe i València, 17 és l'Almeria, 41, en 18 punts és l'Olla, el Dalit, l'Espanyol, 37, i l'Elx, 25. El quadre d'honor d'esta lliga és campió el Barça, juguen 5 equips a la Champions, perquè el Sevilla va guanyar l'Europa League, per tant, té dret a participar a la Champions, Barcelona, Real Madrid, Atlètic de Madrid, Societat i Sevilla, els equips que participaran a la Champions la propera temporada, si no hi ha un surt d'última hora de la UEFA en alguna penalització al Barça. Esperem que no sigui així. L'Europa League, dos equips, Villarreal i Betis, finalment l'Osasuna serà l'equip que comparegui a la Conference League, tres equips baixen, els Espanyol, Valladolid, que se va saber a l'última jornada, pugen Granada i Les Palmes i un tercer equip que està pendent del play-off que s'està disputant entre l'Albacete, Levante, Villarreal, perdó, l'Eibar. Se va jugar ja la primera jornada, el partit d'anada de les semifinals, el Levant va guanyar 1-3 al camp de l'Albacete, juguen demà dimecres, dia 7 de juny, el partit de tornada, i l'Eibar a la vez que van quedar 1-1, se juga el dijous el partit de tornada. Entre els dos equips que guanyen aquesta semifinal s'enfrontaran i un equip serà el que acompanyarà el Granada i les Palmes a primera divisió. Bé, comentaris, senyors. Manolo, comencem per tu, va. Bueno. És un resum de tot, del que si vols, o d'algun en concret. El resum és que jo no vaig acertar els que baixaven, però volia que estava el Getafe, però veig que ha baixat el Valladolid, no? A partir d'aquí ha sigut una lliga que atípica pel campionat que va haver del món, una mica novetat, que espero que no torni a passar. Si els diners igual tornen a passar. Jo espero que no torni a passar, que sigui una lliga normal, com sempre ha passat, perquè això desvirtua una mica el que és la competició, en el sentit que hi ha jugadors que potser venen tocats o que perden una mica la seguida. I aquí només, després del resultat i veure tot el panorama que hi ha hagut, sí que vull fer un incís en els arbitratges i en el VAR. Que miren el que són les mans, quines mans són punibles i quines mans no són punibles, perquè el que no pot ser que un jugador salte en els braços apegats al cos, i que no pot ser que un jugador que salte, que no veu la pilota que li passa detrás, i que un remati que li toqui aquí i sigui penal. Aquesta classe de mans voldria que FIFA, UEFA o el que sigui, tingués una mica d'atenció. I després els forres de joc. Jo no puc, tu no ho repites moltes vegades que he dit, que per un colze o per un tacó s'anul·li una gran jugada i un bon remat del gol. Jo crec que la distància d'un fora de joc hauria de ser tot el cos que tingués un verdader avantatge l'atacant en el defensor. Perquè aquí l'avantatge no la veig que pugui tindre el delanter o el defensa per mig colze o mig tacó. Ara,
tot el que sigui passar la persona ja seria una altra cosa. O posar el fora de joc més a punt de l'àrea gran. Fer alguna cosa perquè, si no, estem matant el futbol que he conegut i crec que hauríem de fer una revisió del reglament. Fer el VAR per a ojo del con que diem, per a si la pilota entra o no entra, si és gol o no, per saber si verdaderament ha entrat o no, perquè van haver la polèmica amb l'Espanyol, l'assumpte este. Perdona, una mica, un cop d'estat, Gastevos, Gastevos 3 milions, que costa 3 milions, en el que serveu a gastar en sopars i tonteries. D'aquestes no puc gastar 3 milions en un ojo del con que vegui això. Però sopars per a ells són tonteries. Però bueno, per aquí això ho reivindico. I després que sigui per a agressions o hi ha alguna cosa punible, però que no desvirtuï el futbol que han conegut tota la vida i que jo, un delanter que salta, un defensa que salta, no pot saltar en els braços així, o anar a buscar una pilota en els braços aquí perquè no em toqui i que no em pitigui en penal, que s'ho facin mirar. I és el que verdament, dins de tot l'any, el que he pogut veure una mica. Molt bé. Josep. Que gràcies a Déu que s'acaba la Lliga. Tan malament ho passaves, tu? Perquè han acabat de patir. Qui ha acabat de patir? Molts equips. Els que no ho saps, aquells van estar tot el domenatge ballant la conga. Realment sí. No, l'assumpte dels arbitratges, el que dieu, és en va que parléssiu, que faran el que voldran, perquè ja fa rato que s'arrastra això, i jo trobo que solució, els que l'han de donar, per a mi, no tenen ni idea del que és el futbol, perquè estan assentats a una taula, i com no ho toquen, doncs sempre s'equivocaran. Respecte al Barcelona, acaba la Lliga, i a mi la veritat, per cert que vas dir, potser dels 4 partits no en guanyarem cap més. I vam anar rip-rap. Un i tres perduts. Jo trobo que, quan menys, per amor propi, i defensant l'interès que tenia el porter de batre el rècord i allò, has de pensar que el Barcelona en els 4 últims partits li han fet tants de gols com en tota la Lliga. 7 gols li han fet. I de tota la Lliga en portava 7. I no ha pogut batre el rècord. I per amor propi i per la gent havien d'haver fet, trobo, que una miqueta més del que van fer, perquè jo, els partits, quan comencen a jugar, diràs que es veu que tant els feia jugar com no jugar. I el millor que podria fer, quasi com aquell que diu, a pesar que em sabria mal, si el posen fora de la Copa d'Europa, potser és el millor que pot passar. Que refàciguen l'equip, que vagin jugant i que montin un equip. No, emprenyo estar un any fora de la Champions. No, doncs no t'estranyi, què, eh? Aquí hi ha bastantes notícies de cara. Jo ho dic perquè no serà tan exigents si no juguen. I l'equip que tenim ara, has de pensar que hi ha molts jugadors que no poden jugar. Jo, per a mi, hi ha jugadors que no són vàlids pel Barcelona. I per a posar un altre fitxatge, que es van a gastar diners o el que sigui, jo trobo que haurien de mirar si n'hi ha algun de baix de la cantera que puguin anar jugant, que els vagin barrejant i que vagin jugant. I si d'aquí un any tenen més bon equip, doncs ja jugaran. Però si ha guanyat la Lliga fent el que ha fet, i així i tot la gent no li perdona, ara imagina't que no. Josep Torres, no, imagina't... Està sent molt crític. No són crítics. Jo t'ho dic sincerament, l'han guanyat la Lliga. I l'han guanyat molt bé. I 11 punts o 13 punts davant. I l'han guanyat molt bé, la Lliga. Però tu no em digues, aficionat al futbol, que el futbol que estem acostumats a veure del Barcelona ha sigut el que ha fet guanyar en aquesta Lliga. Però és que, aviam, això... No. Han hagut lligues que ha jugat millor... Quin és el futbol que estem acostumats? Que ha jugat millor i no ha quedat tan bé. Bueno, però això és molt... Jo en això ho saps que soc molt crític, i quan veig que les coses no es fan bé, i sempre t'he dit el mateix, aquest equip no sé què passa, o és que el Xavi mana i no li creuen, o què... Este partit altra vegada va tornar a passar el de l'altre dia, que et dic sempre jo. Estàs dient este partit, l'últim partit de dia. Sí, és igual, lo dels corners, tots a rematar. I quan trauen la pilota als altres, que han de baixar tu i jo... Això passa en el City de Guardiola, ja passa. Hi ha cinc delanters que poden anar a rematar una pilota. I almenys la defensa que quedi una mica col·locada, però que no marxin els dos centrals. Normalment, Jordi, tenim un tècnic que ens ho explicarà, els centrals són els tios que tenen més envergadura i van molt bé de cap. Jo he vist que molts equips, per exemple, el City puja el portuguès i l'altre, com si diu, l'Stoke, els dos tios que tenen més envergadura pugen a rematar i cobreixen les espatlles els dos laterals que són més baixets o un extrem. Això Jordi mos ho explicarà, però no crec que el problema sigui estar ben bé. Jo quan cobreixen el que dius tu, els saques estos, no trobo que ho facin bé. Perquè l'altre dia van quedar allà darrere dos
que no se quieren tampoc, perquè no són per tapar home. Perquè el córner... Almenys un central que es quedi... Però, Josep, és que el córner no és com ara abans. La jugada tàctica del córner, igual com els fores de bandes, els fores de bandes pràcticament és una penalització per a l'equip que es treu el fora de banda, perquè té un tio menys al camp, te marquen els jugadors i troben la pilota. És a dir, que el fora de banda és una... És un tip... Però el córner, si acabes la jugada, com a vegades se'ns ho que acaba la jugada, perfecte. Perquè si remates, encara que vagi fora, el que sigui, tornes. Però el que te la repleguen ells i la trauen bé, és un embolic pel contrari, però perquè no té jugadors. Però és forma part del joc, i a més, la llancen ràpida i, claro, no hi ha temps de retrocedir. Però això, Josep, forma part de la tàctica. Bueno, Jordi, fes-nos un resum del que tu has vist la Lliga, o parla del que tu vulguis, perquè aquí cada un parla del que vol, que em pots parlar o no. Jo vinc ara i d'una temporada parlo de la Lliga. Sí, però bueno, pots parlar del que vulguis. Jo, en referència a que sigui una Lliga típica per un Mundial, estic totalment d'acord, i en el que ha dit el reglament també. De la primera part estic totalment d'acord. Si el que ha dit Manolo Hierro, tu estàs... Sí, al 100%. Jo crec que al futbol se li ha de donar avantatge a l'atacant, el que proposa, el que dona espectacle, i en realitat... el fora de joc hauria passat, sobrepassat el cos. En el tema de les mans és el mateix. Jo ara crec que també el que has de fer als pilotes dins l'àrea, anar i a veure si toca la mà d'algú, que és la jugada millor que hi ha, i per a, en realitat, poder guanyar els partits, que és igual com jugues, que al final el que val és el resultat del que queda dalt. I tant. Perquè, en resumides comptes, és més fàcil. Quan emboteres un equip, intentar centrar sempre a apuntar la mà. És aixeca, no? O rematar i acotxar-te, a veure si li toca la mà del contrari. I això, clar, això no és... Has de saltar amb les mans obertes moltes vegades i no invadixes cap lloc, simplement t'impulses amb les mans obertes. I que a vegades te toquen per detrás, doncs, clar, això ja és flagrant per a mi. Ho he vist durant tota la temporada i no m'agrada. No m'agrada que es piten aquests penals i que després, a la millor... són importants per a decidir un partit, per a decidir un futur d'un club, per a decidir de tot. Tarden moltíssim també en decidir si és voluntària o no voluntària, si ocupa o no ocupa, un lloc que no hauria d'estar a la mà, i en realitat això s'ha de canviar. S'ha de canviar i ha d'anar a criteri de l'àrbit i ha d'anar a criteri de gent que entengui realment el reglament i l'apliqui bé. I per això hauria d'haver jugat. Que és el que sempre hem reclamat els professionals, els que jugaves el futur quan hi havia una jugada, que realment te sancionés una persona que en dècimes de segons ha d'anar ràpid i decidir, i ara a més hauria de tenir la garantia de dir, he anat ràpid i he decidit, jo he vist això al camp, o no ho he pogut veure perquè algun jugador més ha ficat davant, i no ho he vist, i tens el panorama des de dalt, i des de dalt en la imatge també s'equivoquen. Imagina't. Des de dalt, equivocant-te, llavors és voluntàriament, és flagrant que t'equivoques des de dalt. Vull dir, una vegada des de dalt te diuen no, ha pogut ja veure això, i vas, i dius no, això segueix sent com jo he volgut. Tots els àrbits que en un moment determinat tenen moltes errades, de 6 vegades que els van a revisar, que han trucat, de 6 o de 8, si el rectifica 5 vegades el VAR, dient que no és, han de tindre també la seva repercussió. Però el Barça ha equivocat molt poques vegades. Ha llevat el dia estat de l'Espanyol, un dia del Barça... Però vull dir que quan un àrbit va al VAR 8 vegades i de 8 l'ha de rectificar 7, és que s'equivoca. Sí, està clar. Moltíssimes vegades. O que ha tingut mala sort i ha hagut 7 jugades molt compromeses. Quan era un partit reiteratiu d'un altre, és com qualificar l'àrbit, com a certa. És que ells se protegeixen. És normal. Si protegeixen el sector d'arbitrat, arribes, veus un programa, que són els àrbits, no, aquesta jugada no l'ha pogut veure perquè això, perquè l'altre... Perfecte. Estem d'acord en que hem d'ajudar l'àrbit. L'àrbit decideix en mil·lèsimes, en dècimes de segons, a 170 o 180 pulsacions, perquè està molt a prop de la jugada, moltes vegades no té l'angle ni la visió, i ho ha d'interpretar, i ha de decidir. I després, estic d'acord en tot. M'ha cridat l'atenció que els tres, al fer l'abans de l'acabament de la Lliga, heu parlat del mateix, llevat potser Josep, que ha sigut una mica més crític en el tema del Barça, que li ha avorrit bastants partits. A mi m'ha cridat l'atenció una cosa que no m'ha cridat l'atenció perquè es passa cada any. Al Madrid li han pitat 12 penals a favor. Al Barcelona li han pitat 2 penals. A l'Atlètic de Madrid li han pitat 1 penal.
si no arriba a ser pel VAR, la Lliga el guanya el Madrid. Una vegada més. Són dades, són dades, no m'estic vendent res. I no, no. Al Madrid li han pitat 12 penals, i a l'Atlètic de Madrid li han pitat un penal, i al Barça dos, el qual va fallar els dos, per cert. Però bueno, és que cada vegada, això sí, és la Lliga del Negreira, és la Lliga de que el Barça no sé què, ningú parla del tema del Hazard, parlen molt de que si el Barça, que no, que el Hazard no és una mica... ha jugat no sé quants partits, no se n'ha parlat. En canvi, el tema Negreira ha sepultat l'èxit del Barça, que ha guanyat una Lliga en un equip que venia de la merda, que no era res, no tenia res en absolut, en quatre pegats, i no s'ha parlat del Negreira. Vull saber com s'acaba el del Negreira, perquè tant de bo hi hagi un càstig com se mereix, tal com sembla com han anat les coses, és a dir, que algú de les directives del Barça sap mucho que tens. Home... És que sembla que la cosa va per aquí. Jo crec que va per aquí, sí. La investigació de la Guàrdia Civil, la cosa està anant per aquí els trets. És a dir, que alguns directius del Barça han blanquejat diners, però l'estament arbitral no ha vist ni un xupa-xup. Per tant, tot el que s'ha dit, algú s'ho haurà d'empassar. I, evidentment, aquesta gent se'ls ha de castigar, i si comet per la via penal se'ls ha de castigar. Ara ha sortit algú de son fill, també, van dir, no? Sí, però és que aquí està clar que... Però vull dir que... S'ha volgut inclús tirant bitllets de 500 quan el Barça sortia al camp. Tirant bitllets de 500 i cridant constantment. O sigui, ha aprofitat la premsa mediàtica, per dir un nom suau, l'esforç mediàtic de Madrid ha sigut volcat en lo Negreira, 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 Negreira. I això per a mi ha sigut una autèntica tapa de les coses. Una cosa que volia destacar també és l'extraordinària temporada que ha fet Griezmann. Que ha fet una temporada d'Atlètic de Madrid espectacular. El jugador que ha fet, no sé, ha fet 12 gols i 17 assistències. És unes dades que... Però és de les coses que dava aquest dia quan parlàvem del Griezmann. El Griezmann, per a mi, al Barcelona no va triomfar perquè no jugava al puesto d'ell. És que no, el Barça pensa... Per a mi, per a mi. O el ritme, o la forma de jugar diferent. Mai ha estat mai benvingut Griezmann al Barcelona. No ha estat mai un jugador... No, però és que el tema del joc... Va trobar un record d'un jugador que trencava mollos, que es deia Cesc Fàbregas? Sí. En l'Arsenal no tenia puesto el Barça, este noi. Com li està passant a Ansu Fati. Ansu Fati és un jugador que té una punta de gol boníssima, però el joc que fa el Barça no hi ha un perfil per a un jugador com Ansu Fati. No tenim el Cesc Fàbregas, com no tenim, bueno, això m'ho dirà el Jordi, com Griezmann, que és un jugador que no tenia, no sé si no el poguessin veure, no, perquè és un noi que caia molt bé del vestidor, vull dir, però és que el seu joc no estava en els esquemes de jugar al Barça, que li va passar a Cesc Fàbregas, i com li està passant a Ansu Fati. Ansu Fati és un jugador que en el sistema que juga a Barça no té lloc. No sé què opinaràs tu. Bueno, jo opino de Griezmann. Que tots els jugadors... És un gran jugador, Griezmann. Però tots els jugadors tenen estat de forma. I alguns puestos que s'adapten millor. S'adapten millor, sí. Ell ja havia triomfat en l'Atlètic de Madrid. Ja va sortir a l'Atlètic de Madrid en positiu. I quan arriba al Barça ha de demostrar, vull dir, ha de demostrar donar un pas davant i arribes al Barça havent triomfat un altre lloc. És diferent que vingués d'una altra situació. I després jugues a una cosa que a més li va bé, que és combinar, perquè ell és un rematador autèntic. Remata, surt ràpid, té la velocitat gestual per ubicar-se ràpid la pilota, remata el primer toc, en una i dos cames... I el normal és que el Barça... fes un temporador, doncs no va fer la gran temporada, doncs perquè no es va habituar, perquè hi havia jugadors que tenien més pes específic i jugaven més entre ells, i ell se va veure com a relegat a un segon pla, i a l'Atlètic de Madrid veu que se nota la notorietat que té. Hi ha jugadors que quan se noten notoris a un lloc, doncs rendeixen molt més. I el Barça era un jugador que sí que veies la qualitat que tenia, però que no marcava aquella diferència, no era diferencial. Hi havia altres jugadors que eren diferencials, Lionel Messi entre ells. I llavors, doncs, clar, hi ha jugadors que quan en un equip se senten el jugador diferencial, el jugador que marca la diferència i això de l'equip entre 1-2 i que, a més, repercuteix en el joc i en els resultats, doncs se senten molt millor, igual que la selecció francesa. I al Barça no li va passar això i no vol dir que no fos un bon jugador. Dis-me per a tu quin ha sigut el jugador de la Lliga. Ja no dic revelació, el jugador per a tu o el jugador de la Lliga, per a tu. Dis-me'n un, no me val. Ja, és que aquí... Anem a pensar el mateix. Estic pensant a veure qui dic, perquè... A mi, el que tu cregues, has de dir. A mi, el que era revelació i pes-me de fregat ha sigut Valverde del Madrid, perquè jo pensava que aquest xic aniria més... Per tant, no ha sigut el teu jugador. No, però jo... Vull saber quin ha sigut el teu jugador.
Pues a mí, si no, a mí, yo soy, encara que sigue del Madrid, yo creo que el jugador revelación de esta liga, tú tienes lesión, ha sigut Pedri. Para mí es un jugador que, si no es por las lesiones que ha tingut això, avui per avui es un migcampista potser millor d'Europa. Per avui, per mi. I mira que potser rebré alguna galtada o alguna clave. Però jo sóc futbolero. A mi m'agrada el futbol. Jo vinc aquí a dir el que penso veritablement. Josep. Jo, Vinícius. Per a mi, com a jugador... Jo estava dubtant entre este... Deixant a part... Jo estava dubtant entre este i Araujo. Deixant a part tota la comèdia, per a mi... Però fixa't per què he dit a Vinícius. Vosaltres penso, per què Manolo, que és del Madrid, no hi ha Vinícius? Perquè tenies por que poguessin dir... No, perquè Vinícius, a més que és bon jugador, ha de reciclar. I un jugador, a més de ser bo, ha de tindre... Però ha aguantat el Madrid, ell, aquest any. I tant, que l'ha aguantat. Però què li falta al Vinícius? Bueno, d'acord, però ha aguantat el Madrid. Però si li falta que el pariguen, que el pariguen en la forma que... Per mi és el millor jugador del Madrid, sens dubte. I per a mi, estic en Josep, jo dubtava entre... I et vaig a dir una cosa... Entre Araujo i Vinícius, estava dient. I et vaig a dir una cosa. Si els àrbits haguessin fet el que havien de fer, avui Vinícius encara seria doble jugador del que és ara. Probablement seria millor. Perquè si li haguessin posat amb una targeta roja i l'haguessin expulsat, se n'hagués donat compte que les coses no anaven bé, però ha sigut al revés. A més de tot això, li han donat ales com si... No, i per a més un gran jugador. No, és un gran jugador. Ara, traient-li tot això, perquè ha fotut uns embolics que déu-n'hi-do, que per a mi, més aviat culpables, són els que el rodejaven, que no pas ell. Jordi. Jo tenia clar que futbolísticament el jugador que ha tingut més progressió, més desequilibrant, de la Lliga Espanyola i el que ha fet el pas més endavant ha sigut Vinícius, en diferència abismal. Ja estic totalment d'acord. Vull dir, per a mi, Vinícius és el jugador que marca la diferència a la Lliga. A nivell de desborde, a l'1 contra 1 en el desborde i a l'espai. Per tant, Europa també va ser el que va... I a l'espai també. Hasta que no va trobar el Manchester del City, va ser tots els partits, era ell. Sí, que salvo un partit, ell desequilibra. I després, a mi, un altre jugador que té... La prova és que ha sigut el porter menys golejat, és Ter Stegen, que ha fet una temporada... Molt bona. Molt bona, realment excel·lent. Hi ha alguna sèrie de jugadors que també... Diferencial per al Barça. Però estic d'acord, Vinícius, per a mi també és... En Ter Stegen, Barça, però Barça... No, ja pensava que no soc del Madrid, però les coses... No, no, faltaria més. Res que vol això. I l'objectivitat. Bé, ja abans d'acabar això, anar-me'n a les lligues europees i tot això, s'està coent estos dies, i com cada hora que passa encara més, el tema Messi. Sembla ser que la cosa està, no diria en stand-by, perquè stand-by s'està a punt de dir que sí o que no a una banda, però jo crec que ell és subjecte passiu. M'ho explicaré. La decisió final la prendrà ell. Però, si d'ell depengués, que tingués una nòmina, una fitxa tal com cal, ell se quedaria. L'altra cosa és que el Barça li pugui fer una oferta més o menys raonable. I després està el tema del fair play. Ja veurem com d'això. Però jo el que voldria saber és l'opinió, si vosaltres d'alguna forma, suposant en el cas que la Lliga autoritzés el fitxatge, si creu que és bo per al Barça que Messi torni a vindre al Barça, sí o no? Jo, sincerament, crec que... No, t'ho pregunto. Tornar altra vegada a Messi no li faria cap favor al Barcelona, futbolísticament, Parlo futbolísticament, entenc que futbolísticament. En diners i altres coses, avant. Però futbolísticament és trencar, és tornar atràs a un sistema que potser ara Xavi té pensat d'una altra manera, perquè l'equip que té ara és un conjunt per a un joc diferent al que podia fer abans. O sigui, tu, si fossis culer, no el fitxaries. No. Josep. Jo sí. En els jugadors que tenim ara, així jovens, jo trobo que Messi, perquè a més Messi és un jugador que mentre pugui córrer una mica pot jugar, perquè té una intel·ligència bestial, este noi. Que em digues que no pot fer el que feia abans, conforme que té 34 anys, això ja ho sabem. Però jo crec que en l'intent que volen fer, que volen reconstruir bastant l'equip, aquesta persona li aniria bé. Ara, no ho sé com anirà, perquè 25 contra 400 és una diferència. Jo no tinc, sí, ja penso... M'han dit 25... i arreglant-ho com no sé com, però aquells 400... Sí, però saps què passa? Que ell sempre pensa que encara està temps d'anar allà. Perquè ell considera que futbol d'elit pot ser un o dos anys segur. I ell pensa, jo dic que ell creu que ja tindrà temps per anar-se'n allà.
que encara no està a l'època final. Jo tinc la mania doncs, que si te passa el temps i no hi va, no hi anirà, perquè els xiquets i la dona no hi voldran anar allà. Potser sempre sol que els xiquets allò, són grans. Allò, sí, però és molt diferent, home, és molt diferent. Que ell és molt sociable en la sí, família. Si el tema econòmic fos clar, ja estaria així. Jo crec que també. I Champions. I, home, claro, sí. I Champions, que ell té la Copa sí. Amèrica. Sap que si se'n va allí a jugar les patxangues estes, quan arriba la Copa Amèrica, el nivell no es farà... No s'esforçarà per res allí, no. Jordi. Bé, jo estic convençut de que Messi és totalment positiu per al Barça. Més com juga el Barça, a Messi no li cal... A Messi en un moment determinat és prou intel·ligent per saber que no ha de jugar tots els partits, que ha de jugar els partits èquits, i imagino que els del Barça també entenen això, que s'haurà de dosificar per a poder arribar als partits importants, i que a la que juga el Barça dins, que té a Gavi, a Pedri, que té jocs jugadors que són arribadors i passadors d'últim passe, és un jugador que els farà descobrir moltes més coses, no? Perquè Lionel Messi pues, veu el futbol en 3D. I tornarem a fer un gol de falta. Vull dir, no? Un gol de falta i les passes entre línies i també com que és intel·ligent no correrà el que... No voldrà dir dos línies com feia abans, sinó que quan trencarà una línia haurà de tirar la pilota a l'espai lliure. No li quedarà més que aquesta. Ell s'adapta i sap el que pot fer dins del camp, encara té un regat per a un en un control orientat ja s'ha ficat la pilota ubicada i després, pues, claro, la fica on vol, a la velocitat que vol. Aquesta equació de la velocitat corporal a la que va el contrari, a la que va el defensa, a la que hi ha espai, no hi ha ningú com ell que la vegi. Vull dir, no hi ha ningú com ell i que l'execute tan ràpid. Hasta ara no li fa falta córrer tant. Jo crec que el fitxatge és, claro, el Messi que vam veure quan va marxar, mira els jugadors que tenia al costat. Mira els jugadors que tenia al costat els últims anys, que va ser una pena que en un moment determinat aquell jugador le critiquessin, no, que Messi està en un moment que en qui jugava, jugaves en jugadors que no tenien un nivell que tenen ara. Vull dir, no és que tingui el Barça, tingui d'això, però té una referència bona, un jugador referència bo. I té defensa. I defensiva. I la porteria. I el porter, que des d'aquells partits que has guanyat tu a zero, sense porter els haguessin empatat. I són dos punts menys. I no s'haguessin guanyat. Vull dir, el Barça no ha fet una lliga per guanyar tan holgadament, sinó és pel porter. I per l'acumulació defensiva, també, perquè tens molts jugadors que rasquen al mig del camp, com Gavi, com Busquets, ja són dos jugadors que tiren atràs. Els de les bandes no juguen a l'estendre, i Lewandowski, que és un jugador defensiu, és agressiu, és agressiu per a la sortida de pilota de l'equip contrari, no és un jugador còmodo que el contrari tragui bé la pilota. Vull dir, ja té jugadors agressius. Ja per si. I després, clar, pues, la defensa s'ha fet forta. Bé, doncs jo... que estem tots, jo també penso que sí, que Messi, si podem fitxar, si mos deixen fitxar-lo. A part que, evidentment, està el tema econòmic, el tema de màrqueting, el tema de Montjuïc, que el Montjuïc estarà ple cada 15 dies, el Messi, això no tinc cap dubte. I de l'altra manera ja en parlarem. Bé, tanquem el tema de la Lliga Espanyola, de primera divisió, i anem a fer un repàs ràpid de les finals, del que queda i del que s'ha jugat. Finals de competicions europees... Pues lo dissabte, en teoria, el partit de l'any. Sempre es diu això de la final de la Champions. Inter de Milà, Manchester City. Dissabte, a les 9 de la nit, hora oficial de la UEFA, el partit que juga a Istanbul, a Turquia. Inter Milà, ara faré un comentari ràpid. Després del que és a l'Europa League, pues sí. El Sevilla, que va guanyar per penals a la Roma antiesportiva de Mourinho, 1-1, però per penals el Sevilla es va emportar a la setena Europa League, és l'equip que n'ha aconseguit més en diferència. També cal recordar que queden dos partits més. El West Ham-Fiorentina, que és la final que jugarà demà dimecres a Praga, a Txèquia. Un partit bastant equilibrat en quarantena teoria, però els anglesos surten com a favorits. I finalment, el partit que ens va donar l'alegria el dissabte passat, la final de la Champions femenina, que es va jugar a Eindhoven, a Holanda, als Països Baixos, en el Barça 3, Wolfsburg 2, després d'una primera part que pensàvem tots que podia ser nefasta com a resultat, i no, el Barça va remuntar. Comentaris d'aquests partits, que comencem per l'últim, que és el que tenim en pantalla, del Barça femení, Josep, tu mateix. El vas veure, no? Sí. També el vaig veure. I vam disfrutar les Barça. I va passar el que jo parlava amb la dona i discutia la dona, dic, no, dic, l'Alexia,
Dic, si juga, jugarà quan falti de poquet. Però tu anant sense jugar no podia... Perquè és veritat. Perquè diu, no, és que s'ha de posar de primera hora. Dic, no, una noia que porta un any sense jugar i un partit exigent com és... Que no, perquè a més, els partits, jo trobo que s'ha de fer més del que pots i tot. Quan és una final, tu ho jugues tot. Que sí, que sí, a mi no. És caixa o faixa, com aquest diu. Dic, no cal que s'exposi, perquè de Montguard, que pega una mala patxa... No, no, i que a més que no hagués rendit el que... I va passar el que va passar. A més, la veritat és que vam tindre la sort que en 3 minuts igual que vam fer ells el primer, en 4 minuts vam fer 2 el Barcelona. I aquí va estar la clau. Que, a més, el partit va estar bé, perquè el Barcelona a la primera part també tindrà ocasions claríssimes. El noi aquell mateix, l'entrenador, el cop de cap que pega la Paredes allí, que la tira fora, que va dir, igual, si trau la camiseta la va rebatre, pobre, perquè és veritat. Diu, sembla mentida que es pugui fallar, però es va fallar. Però, bueno, el partit va estar bé. Jordi. I va guanyar per a mi... Tu mateix, no vas veure el partit o no? Sí, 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 vaig veure. Jo crec que l'equip alemà va fer un desgast a la primera part físic tremendo. Brutal, brutal. Tremendo. Corrien com a loques, però com a loques, corrien, sí, sí. Això et dic, jo crec que ho va acusar. I després lo sapigui estar al camp, la veterania de ser un equip guanyador. Entre que se va afonar, perquè el desgast físic va ser tremendo, aquest equip, tremendo, jo vaig dir, com corren aquestes xiquetes, és que la pressió, no sé si aguantarà, no, exacte, va fer un baixón, i després lo sapigui estar al camp del Barcelona. Avui en dia, avui per avui, el Barcelona té molt superior a qualsevol equip europeu, per a mi. I no, si no estava la figura. Però jo crec que el resultat va ser perquè aquest equip va fer un baixón físicament i que després, a l'hora d'estar al camp, les posicions, les transicions que tenia el Barcelona, aquest equip no sabia, l'alemà no les ha fet per a res del món. Vull dir que va ser... Jordi, sí, tu vas veure el partit? No el vaig veure. No el vaig veure. Tenies altres coses. Tenia això. I vaig veure... quan va fer el 3-2. En aquell moment vaig veure un rato de partit. A mi em va sorprendre l'alineació que de sortida no es posés a la brasileña. Sí. Perquè a mi... El rato que l'estava molt bé, eh? No sé qui... No, no, és que és una noia que no saps, la tens com d'aquí allà, i agafa la pilota una aquí, i no saps com, i està damunt d'ella, i roba moltes pilotes. El rato que va estar... A mi l'aguanta molt bé la pilota. Sí, el rato que va estar va estar fantàstica. I va posar, no sé qui va posar, perquè no va posar la sola. La Mariona Caldentei, va jugar la Mariona Caldentei. Jo trobava que havia d'haver jugat la noia, i està la Jessi, i està... Li va funcionar bastant bé el que va fer, i bueno, és d'agrair lo això. I pel que fa a la final City-Inter, pocs comentaris, suposo. Uai. Bueno, és un equip italià, vull dir que s'està allà, però... Han de picar al muro. Sí, home, picar al muro, segur. Picar al muro, sí. I si l'Inter entrenen al Foslo Mourinho, ja et puc dir que al mar hauríem de picar. No, i si tenen la sort de fer un gol pronte, no poden caure més, però els equips italians són rocosos, eh? Jordi, favorit el City o com ho veus? Molt favorit. Molt favorit. Molt favorit, però ser molt favorit implica obligació. I que tothom dona per sentat que el City és el que guanyarà la final. I això és contraproduent. Perquè han passat holgadament les eliminatòries, jugant un futbol superior als equips, als rivals, i el City juga d'una manera que somet el rival a un domini exagerat, que digues que juguen... Com pot ser que hi hagués aquesta diferència tan gran a nivell de futbolístic? El Barça de Guardiola, molt paregut al Barça de Guardiola. Però el pots perdre, perfectament. No és garantia de poder guanyar al final. Però l'Inter este mateix, te'n recordes com van fer l'eliminatòria? El Benfica, no va ser? Sí. El Benfica, que vam dir el Benfica no sé què, i se'n va al camp del Benfica i guanya 2-0. O sigui, que són coses que a vegades no... No, està clar, és una final que hi ha molts de factors. Els italians me fan temor perquè tenen coses rares, els equips italians. No, coses rares no, tenen unes coses que tots sabem quines són. Juguen allà detrás, però a vegades quan el contraatac ho fan molt bé sempre. I si et col·loquen una pilota dins la porta, tens un faenot per posar-lo tu en ells. Sí, està clar. Bé, anem a fer un repàs, això sí, ara de les lligues europees, de les competicions europees, perquè s'han acabat totes les competicions. La Premier League, ja vam dir la setmana passada, però fem un recompte de com queda la situació. El campió, el City. Equips que juguen a la Champions 4, el City, Arsenal, United i Newcastle. Equips que juguen a l'Europa League, Liverpool i Brighton. Finalment, l'Aston Villa s'ha colat a la Conference League. I baixen 3 equips, el Southampton, el Leeds i el Leicester. Pugen el Luton, el Burnley i el Sheffield. Aquest és el quadre
l'honor de la Lliga Anglesa. A la final de la CAP, que si n'havia un altre títol, Gundogan va posar fa dos golets pel City, i el City que s'emporta el partit de la rivalitat contra el Manchester United. Per tant, si el City de Guardiola guanya la final, pot fer el triplet com va fer el Barça fa uns anys, el mateix, guanyant la Copa del Rei, guanyant la Champions i guanyant la Lliga. El City, en les seves mans, ho té el proper dia 10, que juga a Istanbul, la final de la Champions. Anem a la Lliga Alemana, que aquí va acabar com el Vall del Torrent, no, però quasi. Campió el Bayern de Múnich, empatat de punts en el Borussia, però per gol baix particular, el Bayern, l'equip de Múnich, s'ha proclamat una vegada més campió. Equips que van a la Champions, Múnich, Borussia Dortmund, Leipzig, que ha fet una temporada extraordinària, a més ha guanyat la Copa, i la Unió de Berlín, que també ha sigut la sorpresa d'aquest any. Equips que van a l'Europa League, el Freiburg i el Leverkusen de Perico Alonso, de Xavi Alonso, sempre nombres com pare. I la fase de classificació per a la Conference League s'haurà de disputar el Frankfurt en la fase de consolació. Baixen dos equips històrics, com el Schalke 04 i l'Hertha de Berlín, pugen al Darmstadt i l'Hamburg, que finalment ha guanyat la pròrroga al Heidenheim, per tant... No, perdó, pugen els tres. L'Hamburg sí guanya. El Darmstadt i el Heiden sí guanya. I la promoció l'ha guanyat l'Stuttgart. Per tant, l'Stuttgart, que va guanyar el partit d'anada 3-0 i ahir va guanyar 1-3 contra l'Hamburg. Per tant, l'Stuttgart continuarà a la Bundesliga, a primera divisió. Anem a la Lliga Francesa, que sí, està bé. Perdó, la final de la Copa d'Alemanya, que dèiem abans, efectivament, el Leipzig, l'equip de Dani Olmo, que va guanyar 2-0 a la final a l'Eintracht de Frankfurt, que està especialitzat en guanyar finals, en participar a finals. Per tant, el Leipzig, que ha quedat tercer a la Lliga i campió a la Copa Alemanya. Una grandíssima temporada, l'equip de la ex-Alemanya Oriental. I ara anem a la Lliga Francesa, que es va acabar este cap de setmana. Mónaco que ha acabat fatal, Toulouse 2, que ha fet una bona temporada al Toulouse, a més guanyant la Copa de França, Brest 1, Rennes 2, Auxerre 1, Lens 3, Troyes 1, Lille 1, Nice 3, Olympique Lyon 1, i Agadjo 1, Marsella 0. I finalment la gran decepció, però bueno, és ja una mica com tenen la Lliga guanyada, doncs, bueno, PSG 2, Clermont-Ferrand 3. La classificació final, al final acaba guanyat d'un puntet, no es pensen que ha arrasat, no ha arrasat en absolut, PSG campió 85, Lens segon, una gran temporada, 84, Marsella ja tercer, 73, Rennes quart, 68, Lille 67, Mónaco 65 i Olympique de Lyon 62. El quadre del nord queda de la següent manera, campió el PSG, equips que van a la Champions, PSG i Lens, fase de classificació a la Champions, l'Olympique de Marsella haurà de disputar la fase prèvia, Europa League va al Rennes, fase de classificació de la conferència al Lille, baixen l'Auxerre, l'Acho, el Troyes i l'Angers. Quatre equips francesos que se'n van a la segona divisió. I acabarem amb la Lliga Italiana, que també es va acabar este cap... Ah, sí. Cal recordar que la final de la Copa de França va guanyar el Toulouse per golejada al que era campió vigent, que era el Nantes, per 5-1. Tant Toulouse ha fet una molt, molt bona temporada a l'equip francès. I ara sí, anem a la Lliga Italiana, que es va acabar la setmana passada. Torino 0, Inter 1... Empoli 0, Lazio 2, Nàpols 2, Sampdoria 0, Atalanta 5, Monza 2, Udine 0, Juventus 1, Milà 3, Verona 1 i Roma 2, Spezia 1. La classificació queda de la següent manera, Nàpols campió 90 punts, Lazio segon 74, Inter tercer 72, Milà quart 70, Atalanta 5, 64, Roma 6, 63 i la Juventus 7, 62. Si els 10 punts que li van traure el comitè de competició s'hagués situat en 72 per sota de l'Inter, perquè per gol a baix particular hi hagués desbancat el Milà de la Champions. Equip quadre d'honor de la... Perdó, la final de la Copa, que va guanyar... final de la Copa, no surt després, veritat. Campió Nàpols, equips que van a Champions, 3, 4, perdó, Nàpols, Lazio, Inter i Milà. A l'Europa League van l'Atalanta i Roma. A la fase de classificació de la Conference League va la Juve. I baixen Sampdoria, Cremonese i Verona. I això sí, la final de la Copa italiana, que va jugar la Fiore contra l'Inter, va guanyar l'Inter 1-2, per tant, l'Inter de Milà, que haurà sigut campió de la Copa italiana, finalista de la Champions i tercer a la Lliga italiana. Per tant, l'Inter de Milà, que ha fet una molt bona temporada, recordem que és l'equip que ens va tirar fora de la Champions al Barça. Classificacions finals de campions de les diferents lligues. A Espanya el Barcelona, a Anglaterra el City, a França el PSG, a Itàlia, el Nàpols, als Països Baixos, el Feyenoord, a Portugal, el Benfica, cal recordar que l'Oporto ha guanyat la Copa de Portugal, i finalment a Bèlgica, que ha guanyat el Gent.
Molt bé, alguns comentaris de voleu fer? Este PSG, Josep, sí. Este PSG guanya la Lliga i de copes n'ha guanyat poques. Fa dos anys que no la guanya. M'apareix que fa temps que no la guanya cap. L'any passat no la va guanyar, la va guanyar el Nantes. I mira que es menja els equips i, en canvi, en copa no... Sí, sí, bueno, menja. Però el PSG és un equip a desaparèixer. Bueno, però mira de moment. Sí, però és que és París, eh? I París no té cap equip més, és que és la capital. Aguantarà, no, l'aguantarà. Jo crec que encara que sigui pel mig, no pot París, no pot una ciutat de 10 milions, no pot, no pot tindre un equip a primera. Té un altre equip, crec. El París sí, no? Que ho sàpiga, no? Sí, penso que sí, però no, el tercer, el Club Futbol París o alguna cosa així. No, vaja, a la primera divisió no, eh? No, no, a la primera divisió no. Ah, bueno, ja, bueno. Home, suposo que sí, que ja, sí, claro, per les altres categories sí, però jo no crec, va, eh? No, que tornarà a invertir, l'Estel va dir que tornava a invertir, tornava a tirar. A mi m'estranyaria molt que desaparegui, el que sí que està clar que no sé... La paciència està a quin punt, perquè si dones compte que no va, no va, no va... Perquè en 8 anys buscant la Copa... Salvant distàncies no és el mateix. Salvant distàncies és el que li està passant al Barça en el bàsquet de la Champions. El Barça de bàsquet fa molts anys que està intentant guanyar la Champions i fitxa de lo millor del Met, i no hi ha manera d'aconseguir-ho. Ja arribem a les finals, a les semifinals, al playoff, però no hi ha manera. I et dic, d'alguna manera, al Barça se li ha acabat ja la paciència i sembla ser que Mirotic no renovarà. Ja no, i hi ha una sèrie de jugadors que no renovaran, perquè és que... I Messi, veus com va marxar? Messi, llavors, vas veure que se va deixar tot, els jugadors de Lliga i se'n van al vestuari. Bueno, perquè és que durant el partit el van pitar, eh? El van xular, eh? Ja, però això... Però si que... t'has de quedar a saludar, que et digui de tot... Sense ell, i molts que faran pensaments, també, perquè està en aquest club, que els aporta, en aquests jugadors bons? No els aporta res, és la senda de los elefantes. Home, mira, Sergio Ramos també se'n va, no ha renovat. Que pintes allà, un jugador en top, que és top, que pinta en aquest... El que sí que és veritat, que nosaltres diem que la Lliga Francesa no té massa nivell, però té molt bons jugadors, eh? Perquè el mercat anglès... Però com estan dispersats... No, el mercat anglès, i té una escola de futbol brutal, que surten, bueno, mira, sense anar més a lluny, el Madrid quan jugadors francesos té, el Barça quan jugadors francesos té. Sí, sí, no, no. Està així despensat. Bueno, però sí que té jugadors. Quina és l'actual campiona del món? Bueno, abans d'Argentina. Què va ser? França. França, que ho va ser dos anys. Dos anys, dos anys. Vull dir que França té, ha sigut tota la vida un equip, una potència futbolística. Però la Lliga, pel que sigui, no té el renom que té la Premier, ni té ni la Bundesliga, ni la Lega, ni la Lliga Espanyola. Però els jugadors, ostres, és que ens foten molts d'allí, eh? Bueno, doncs la FIFA i la UEFA que donen permís a gastar a tots els americans i a tots els d'Aràbia Saudí, tots els milions que entriguen, vinga, va, això... No, no, a mi, de fet, ja ho donen... Mira el Chelsea, tot això, 600 milions. El Manchester s'ha gastat també molts diners, doncs vinga, al final els clubs acabarem en mans d'esta gent. Doncs que vingui un al Tortosa també, home, que vingui un al Tortosa, un d'estos també. Que mos ha quedat temps per parlar del Tortosa, eh? Està molt hòstica i que mos digui... Mos queda poc temps, anem a parlar directament... És que qui més tingui, aquell tindrà millor equip, ja no... Bueno, no és directament proporcional, però sí que influeix, eh? Sí que influeix, sí que influeix. Bé, com cada setmana anem a comentar la portada, bé, la portada no, una de les pàgines del llibre de Florentino. Aviam, pàgina 153. La televisió espanyola, insistixo que això és el que diu el llibre, no és el que diu Jordi Segarra, que això és el que diu el llibre, pàgina 153. La televisió espanyola pública, anys 2006-2009, el mandat d'un madridista acérrimo Luis Fernández hizo y deshizo al antojo de Florentino Pérez. Suprimió por orden del PP el programa El Rondo. Por orden de Florentino Pérez, no del PP, suprimió por orden de Florentino Pérez el programa El Rondo y fulminó una entrevista a José María García que le llamaba mafioso. Florentino Pérez exigió un nuevo programa de fútbol presentado por Josep Pedrerol, una de las marionetas, junto a Eduardo Inda y García Ferreras, más bochornosas de Florentinos en los medios de la central lechera madridista y que llega hasta día de hoy en A3 Media Televisión. Tu m'has dit que no el compraries, Josep, jo me l'he llegit i ja l'he regalat amb un fill i tot. No, jo el compraré, t'asseguro que és dona gustet. Negreira comparat amb això, per favor. És que no són coses que no es poden ni parlar. És com comparar Jiménez en Alibaba i l'experiment de la dona. No es poden ni parlar, home. En fi, anem a veure els dos últims tuits de l'any i acabem, perquè volem destinar 5 minutets a parlar del Tortosa. La Galera. Garganta profunda de la Galera. Tant d'insistir, mira, en què m'ha fet cas, tant d'insistir Segarra amb el llibre de Florentino Pérez del poder del palco i al final l'he llegit. Quin escàndol, mareta meva. I encara es parla del cas Negreira, xec. Sembla que... Un robo, dic, doncs, molt bé. Algun comentari? No, no, quin comentari? Vos que no se ho creia, l'he llegit i se n'ha donat compte. Fora, anem a l'altre, anem a l'últim. L'últim tuit de l'any.
lo culé de Xerta. Els pericos a tota pàgina del Mundo Deportivo i en fons negre posant un anunci dient que la justícia esportiva està de dol. És de suposar que ho diuen perquè no els hi han tancat el camp després de la invasió del dia del Barça, que per cert, quin goig ser campions a Cornellà. Bueno, jo, mame, també és que, bueno, part de raó és veritat, és a dir, van invadir el camp en unes actituds una miqueta hostil, hostils, molt bé, i no ha passat res. Per tant, també la justícia de vegades va bé, va bé, sí, a vegades té la de cara, a vegades té la de contra, però no sempre va de contra. Ja et vaig dir que sempre que ha de passar alguna cosa ha d'intervindre el Madrid. A València va intervindre el Madrid, has vist? A València, la grada tancada i tot el del món. A l'Espanyol, doncs, no passa res, home, no passa res. Quan intervenen ells, sí, que peguen mà, però si jo, no. Valverde diu que està pendent de la sanció, encara. No, no li diran res a Valverde. No bueno, recorda, i avui ja. Que tenim el Jordi Fabregat, no sé, en 4 minuts, i aprofitant que el tenim de tertulià, voldríem fer un final parlant del Tortosa, perquè ha pujat de categoria, juntament amb l'Ebre Escola. Ja vam, setmanes atrás ja vam lloar la permanència de la Rapitenca, l'Escó, també del Remolins, del Vitem i del Catalònia, etcètera, etcètera, amb la bona temporada dels equips ebrencs, però avui ens centrarem en el del Tortosa. Jo personalment aquí només vull dir una cosa, que estic molt content com a tortosí futbolero que s'hagin fusionat els dos equips de Tortosa, el Tortosa i l'Ebre Escola, per a mi és un pas endavant molt, molt important i crec que és més important del que en aquests moments ja estem donant la importància que li donem. Manolo, home, que estàs lligat molt al Tortosa, m'agradaria que digues... No, avui m'he posat una... Sí, ja ho he vist, ja ho he una vist. Camiseta per ja reivindicar una mica i donar... Ja està en el sentit de que això és el que necessitàvem. A veure, és el que... No jo crec que ho has dit en tres paraules. Això és el que necessitàvem. No cal dir res més. Perquè està... ni un podia anar per un costat i altre per l'altre. I ara ha de passar el temps i aconseguir un equip per muntar tercera divisió, com a mínim, com a ciutat de Tortosa. Primer que de català. Sí, però les esperances i la il·lusió està tornar l'equip a tercera divisió com estava. I és la categoria que per a mi li toca. Com se pot fer això en la Unió? Abans no podia ser. Tinc l'esperança aquesta i ara dono la prova al senyor entrenador, perquè és verdaderament... És el que... sí, de fet, els dos minuts i mig que queden són per a tu. Ja posa els minuts, ell. Vinga, Jordi. Que, bueno. Home, pots dir diverses coses aquí. Bueno, del... pues que és un tema que va temps treballant-se i és llarg. Jo crec que el Club de Futbol Tortosa pues, té 113 anys d'història i lo seguirà tenint, perquè entrarà dins d'aquest nou club, perquè és la voluntat també de la gent que ha fusionat. I que els 25 anys d'història de l'Ebre Escola, molt ben gestionats deportivament, també s'ajuntaran. Penso que el que s'han d'ajuntar és les voluntats, no només llicències. I les voluntats de les persones entren des de l'emoció, des de que realment tu te facis d'un club perquè veies algo que realment t'estimule. El Club Deportiu Tortosa, deportivament, no va gestionar suficientment bé la gent del territori. I va marxar a l'Ebre Escola, i aquí venien jugadors de fora. I llavors se va produir pues, una fractura de clubs. Al haver una fractura de clubs, va haver una fractura de famílies. Quan no els elegixes, no te sents triat. Ara, pues, com passarà com sempre, el Tortosa podran jugar jugadors de les Terres de l'Ebre, no tots, però hi haurà pues, molts que no se sentiran elegits i també ficaran oposició o no estaran d'acord. Però s'intentaran fer les coses des d'un punt de vista, vull dir, d'unir, de juntar, d'oblidar-nos de lo que hem sigut a la història, perquè del món d'aquí també on anem, i la història queda molt bé, però el Club Deportiu Tortosa, d'una massa social de 700 o 800 socis, ha passat a una massa social de 100 i pico socis. I això no és en va, vull dir, no ha sigut perquè realment no s'ha espentejat el suficient, la millor esportivament, i no s'ha gestionat prou bé per a poder estar en una altra categoria i la gent no s'ha arribat al club. Doncs pues bueno, instal·lar-se a la Caixa no val res, el que hem d'ajuntar és de fet, no? De paraules. Jo crec que en paraules és molt fàcil, però és quan vas al camp, quan en un moment determinat deixes d'anar a algun lloc per anar al dia del futbol. Jo entenc que l'elit lleva molta part de l'afició del Tortosa, que la comoditat, que la gent gran cada vegada pues, li costa. Pues, avui és diumenge, pues, que no cal perdre la tarda, que és futbol minoritari. I pues, fer-te soci del Tortosa en un moment determinat és una... Per a molta gent és una mínima part fer-te soci, encara que no hi vagis, de dir, aporto algo per a que un club
que representa el Tortosa com a futbol, que eren uns altres, que també tenen la mateixa, que han de tindre les mateixes opcions, lo poguéssim espentejar a que ens represente a les categories nacionals i que poguéssim disfrutar i gaudir de la ciutat, pugui gaudir del club. Juntar les voluntats és el més difícil que hi haurà, però tot va en funció a lo que jo crec que ara s'ha d'encaminar, que és la voluntat expressa de buscar el millor i oblidar-nos de lo que ja ha passat. Bé, i res millor aquest any, res millor aquest any, que avui, aquest any, farà 25 anys que la persona que tinc al meu costat va escriure una de les pàgines més brillants en la història del Tortosa, el playoff d'ascens a segona B. Aquest any se compliran 25 anys, seria un moment extraordinari per a retre homenatge en aquests 25 anys del moment de glòria esportiva del Club Deportiu Tortosa. Jordi, gràcies per estar amb nosaltres avui. Molta sort a la temporada que ve, que esperem que sigui fantàstica, perquè a dia 6 de juny pràcticament podem dir que serà l'entrenador de Tortosa, vull dir que si no... Bueno, jo penso que... Jo penso que sí, però en fi, no és oficial encara, però esperem que sí. Josep, ha sigut un plaer tindre't aquí, com a culer i com a tertulià, que tinguis un bon estiu, eh? Igualment. Que tinguis una sort de rebre la notícia que Messi torna, una alegria. Això mateix. I Manolo, també, gràcies per haver vingut aquest any de tertulià al programa. Gràcies per invitar-me, moltes gràcies. I que tinguis també una temporada que ve, com la que tu desitges pel que fa al Tortosa. Correcte. Hi ha tres equips que no m'ha dit, perquè evidentment ara vam dir que jo no guanyaria, però bueno, te desitjo també tota la sort. Igualment, gràcies. Per part nostra, res més, acomiadar-nos, ha sigut una temporada més, l'última temporada del Café Culé, hem sigut molts anys aquí, fent tertulià del que ens agrada, que és el futbol i el Barça, i pinzellades del futbol territorial. Gràcies per haver-nos escoltat, una abraçada a tots i, sobretot, salut, salut, salut i molta tele. Que vagi bé.